han fet creure que el món és reduït a un grapat de nombres, X i Y. Els que ens han dit que l'important no és sols el que dius, sinó com ho dius. Alguns dirien que això és sofista, i per això ens han intentat fer veure que no tot és el que sembla. Però més val que sembla bonic. Per això hi ha hagut artes que ens han fet valorar la bellesa a través de l'art. I on està l'art si no la natura? Fins i tot en aquella més invisible als nostres ulls, aquella que ens conforma a nosaltres mateixos. Uns, més pràctics, ens han ensenyat com afecta l'IPC als preus de la cantina. Altres, on es troba el nostre geogràfic i fins i tot el nostre propi. I hasta aquí puedo leer. A tots us trobarem molt a faltar. Massa coses pendents i no tot assignatures. Massa coses a fer. I els dies se'ns fan curts. Preparatius per a una festa que quedava molt llunyana. I, de sobte, com si els últims mesos haguessin esfumat, ja està aquí. Assajos, fotografies de grup en les que ens vam adonar que al final és la responsabilitat i bon humor. I ara, aquí estem. La recerca de la festa perfecta, el discurs perfecte, les fotos perfectes i com suposem que ja us haureu adonat, el vestit perfecte. Però si tota aquesta recerca no ha donat els fruits esperats, sempre podrem recordar lo bé que ens hem passat preparant i compartint tot això. Parlar amb els companys, demanar opinions, debatre, sobretot això, debatre. Al cor se'ns acumulen sentiments tan propers a l'alegria com a l'angoixa de sentir que aquest és un vinc contra enrere, és definitiu. Sols em queda blindat els apunts que tantes vides han salvat. I guardant tots els records que hem viscut, molts records de tant, arreplegat de l'un, aquest. Un final frenètic, massa